Lo que se ha descubierto, aunque ya se sabía, al final de lo ocurrido, es una cosa que deshonra el periodismo, que deshonra esta profesión y que, desde luego, es algo que no se debe olvidar. Jutjat número 1 de Nules ha acordat transformar el procediment per a juir davant del Tribunal del Jurat les diligències prèvies obertes contra els 13 imputats de la nomenada. Presidente, pedí una vida, amiguito del alma. Alçar-se la cadira és tan dur, és tan difícil, hi haurà herois. Jo ahir no ho era. Vostès vulneren el principi d'igualtat, els drets fonamentals dels treballadors i les treballadores. Cometen il·legalitats per corrupció... Señores diputados, por favor. No se pot manipular com s'ha manipulat sense por. En què es relaten humiliacions, vexacions i amenaces per aconseguir favors sexuals. Solo se le acusa de cohecho impropio por no tener la factura de 3 trajes. Jo, al mes de ser cap d'àrea de política, ja sabia de què anava la cosa i ja podia haver-me anat i haguera sigut, potser, el més responsable, pot ser. No, no ho vaig fer, vaig aguantar 4 anys. Insistir en el carácter fortuit i inevitable d'aquest accident i en la garantia de seguretat de la xarxa. Jo no puc demanar-los que siguin herois, però que no me demanes respectar-los con respecte als que sí que se varen oposar i sí que se varen dir no quan tocava dir no. És que és molt important dir no en esta vida alguna volta. El 5 de novembre de 2013, la justícia declarava nul l'ERO que enviava al carrer vora 1.000 treballadors de la radiotelevisió pública valenciana. La sentència és rotunda. Els comiats vulneren drets fonamentals. Hores després, el president de la Generalitat, Alberto Fabra, anunciava el tancament de l'ENS. Afirmava que no tenia altra possibilitat. Comparezco ante ustedes para explicarles una decisión muy difícil. Yo no voy a cerrar ni un colegio, ni un hospital por el hecho de mantener la televisión. En 2 hores, sense reunir-se en el seu govern, sense reunir-se en el comitè d'empresa, sense reunir-se en la divisió de l'empresa, sense res, decidís tancar Canal 9. Bueno, si això no és testiculina, que vingui algú que m'ho diga. Comunitat intervinguda, comunitat laboratori d'un projecte a llarg termini del partit governant que consisteix en buidar de contingut comunicatiu al sistema autonòmic espanyol. Aquesta empresa i per tots els llocs de treball fins al final, fins al final, fins al final. El cost del tancament d'RTBB ha passat dels 70 milions d'euros previstos inicialment per la Generalitat a vora 200. Són 3 anys de costos laborals, són 3 anys de funcionament d'una radiotelevisió pública. És incomprensible. Pero es que había otra solución clarísima, que era hacer un nuevo expediente de regulación de empleo con nuevas condiciones durante un periodo de tiempo muy tasado. Esto se va a hacer sí o sí, que se os mete en la cabeza, porque ahí no hay dinero. Entonces, o llegamos a un acuerdo o nos cierran. Nos cierran. Els treballadors no poden guanyar mai. Els treballadors o perden més. No voy a decir, tengo 86 millones que me cuesta el ERE, 1.200 de deuda, mire, esto se cierra y ya está, porque entonces tendríamos que cerrar el Estado. Ella ha mirat per ell des del punt de vista del prestigi que li podia donar en els círculos del poder una decisió com esta. No se han producido otros cierres que estaban por venir, porque esto ha sido tan chapucero que ha vacunado esas otras televisiones para bastante tiempo. Comença la votació.
49 vots a favor, 42 vots en contra. El 27 de novembre de 2013, les Corts aproven amb la majoria absoluta del Partit Popular la llei que sentencia RTBB a mort. Señorías, por favor, desalojen la sesión. Al tindre majoria absoluta, aplica la lectura única en una llei que ni té aquestes connotacions de catàstrofe ni d'urgència, sinó que simplement jo me'n vull que eixir en la meua en menys debat possible. Sempre i quan es modifiquen les lleis bàsiques d'una nació, d'una comunitat, estem parlant d'un cop d'estat. Las normas jurídicas en un país no se deben hacer a golpe de sentencia. Hi ha companys que volien entrar a treballar per a contar als valencians mentre ens deixen què està passant. La situació en estos moments així a Burjassot, al centre de producció de programes de Burjassot. Dir-te que en estos moments hi ha molts companys de la televisió valenciana que estan intentant accedir així al centre perquè saben que s'ha tallat l'emissió de Ràdio 9. Acabem de vindre així a la televisió, al lloc on treballo tota la meva vida. Puc entrar ahí? Jo vull entrar ahí, perquè tinc tot el dret del món a entrar ahí. Ya no se puede entrar dentro. ¿Por qué? ¿Pero por qué no se puede entrar? ¿Quién ha dicho esto? Su dirección, su dirige la dirección. Dirección, ¿Por qué no puedo entrar? Que sóc membre del Consell d'Administració. Volen fer el favor d'obrir la porta? Contéstenme, ¿por qué no puedo entrar? Soy trabajador en esta casa. ¿Por qué no puedo entrar? ¿On estan els diners dels valencians? Jo recordo una notícia de Carlos Fabra, quan el van imputar, que me va arribar el plató a res i em van dir, te toca a tu. El jutge de primera instància i instrucció del jutjat número 1 de Nules ha acordat transformar en procediment per a juir davant el Tribunal del Jurat les diligències prèvies obertes contra els 13 imputats de l'anomenat cas Nadal. La vaig llegir rapidíssimament i vaig dir al company, té premi qui l'entenga. El pròxim 25 de juny se celebrarà a Nules una compareixença prevista per la llei del jurat per a concretar la imputació, sol·licitar el sobreseïment o demanar que es practiquen noves diligències d'investigació. I quan vaig acabar de llegir-la, ni jo era capaç de saber el que havia dit. Entre la Generalitat i les direccions de Ràdio 9 i Canal 9 hi ha hagut en els últims 20 anys un intercanvi fluid de càrrecs i nomenaments. Jesús Sánchez Carrascosa, Genoveva Reig, Pedro García, Núria Romeral, Josep Lluís Torró, Maite Fernández o Lola Johnson són només alguns dels que han utilitzat aquestes portes giratòries. Un polític, quan decideix, col·locar un altre polític al front dels serveis informatius d'una televisió pública, té molt clar el missatge que està llançant. Vol manipular aquesta televisió pública en benefici d'una ideologia que és la seva. És el procediment que demostra que sí que hi ha una estratègia de comunicació que pretén que allò que discursivament beneficia al poder polític siga el que finalment relata el mitjà de comunicación. Pero el político hoy por hoy no está dispuesto a liberar de contenidos las televisiones públicas que pagan ellos. ¿No? Yo es lo que pienso y es lo que sucede. Zambrana va dir una frase terrible quan va arribar al poder. Va dir, Canal 9 es el último nido de rojos. Canal 9 comença avui les seues emissions de proves. Les emissions d'RTBB van començar l'octubre de 1989. El primer director general va ser el periodista Amadeu Fabregat. Si recordamos, es que ha sido siempre igual. Las protestas, las críticas de los partidos de la oposición ante el comportamiento de Canal 9 no se produce solo con el advenimiento del Partido Popular a la victoria política. Però me pareix un milagre que la televisió valenciana, que porta un any i pico funcionant... Quan fèiem informatius, el que preteníem, d'alguna manera, era
que el punt de vista de la institució que governava els valencians, la Generalitat, apareguera reflectit i apareguera la gestió que feia la Generalitat. Perquè, d'alguna manera, érem un instrument, érem un òrgan de la pròpia Generalitat. El que sí sé és que la informació que s'oferia era de perfil molt baix i que mai es destacaven les informacions que eixien en premsa i que objectivament delataven comportaments, decisions o accions que no eren bones del Partit Socialista del govern de Joan Lerma. Perquè en aquella època Lerma no tenia un llapis que anava censurant les coses que se feien en televisió, perquè n'hi havia un professional celós de la seva independència i els acerts o errors són d'ell, i no meus, òbviament. Crec que els anys d'Amadeu Fabregat van ser uns anys que, respecte al que va passar després, van ser, diguem, la llavor del que després va passar. Hem tingut que entrar a Ràdio Televisió Valenciana correguent com si estigueren assaltant el nostre servei públic. Estan impedint l'accés dels treballadors al puesto de treball, a banda de que estan cercenant un dret fonamental que tenim com a treballadors i com a ciutadans. Som representants del poble. Obriu la porta! Són diputats! Són diputats! Era Enric Morera ahí. ¿Qué ha pasado? Habéis cortado el cable. La policía acaba de tallar el cable. La policía, esta gent és la que ha tallat ara mateix la missió en directe que estaven fent. Estos policías. Pensem defensar la nostra ràdio i la nostra televisió fins a l'últim moment. 6 de febrer de 2009. Esclata el cas Gürtel. El jutge de l'Audiència Nacional, Baltasar Garzón, ordena una investigació per una suposada trama de corrupció a Madrid, València i la Costa del Sol. Gürtel es una gran amalgama de ilegalidades, de descontroles, de corrupción. Prompte, les investigacions judicials apunten al que possiblement és un dels negocis estrella de la trama. La visita del papa Benet XVI a València el juliol del 2006. Las reuniones donde se tomaban las decisiones sobre la retransmisión de la visita del Papa a Valencia se hacían en la Consellería de Agricultura, del que era titular Juan Cotino. Y allí se nos explicó, por parte de Cotino y otro señor, para el tema de la cantidad de peregrinos que iban a haber por todo este cauce del río, había que colocar pantallas. Directamente el Juan Cotino le dijo a Pedro García, te ha tocado, como queriendo decir, esto te encargas tú. Cotino, exdirector general de la policia, exvicepresident i exconseller d'Agricultura de la Generalitat i expresident de les Corts Valencianes, ha estat finalment imputat en la causa de les pantalles. És el nom de més pes en una llista on hi ha vora una desena d'exdirectius de RTBB, entre els quals hi ha el mateix director general, Pedro García, l'home de Gürtel a RTBB. Se l'investiga per suborn, blanqueig de capitals, prevaricació i frau fiscal. Ell és el que adjudica de forma totalment fraudulenta, segons la investigació, les pantalles per a fer el seguiment de la visita del papa a una empresa sense cap tipus d'experiència en aquest tema, que era Teconsa, i li ho adjudica per 7,4 milions d'euros, quan en realitat això valia 3 milions d'euros. Lo que nos llamó la atención en dinero, los 7 millones y pico de euros, era cómo un gasto de estas características no lo conocemos, cómo nos llega una factura sin saber que es el presupuesto de Canal Nou quien lo paga, y dividimos el dinero por el número de pantallas, y nos salía a una cantidad exorbitante. A mí me dijeron, fírmalo. Yo dije que no, la primera vez, y la segunda me dijeron, fírmalo por orden de, y lo firmé. Segons la investigació judicial, la trama Gürtel es va repartir vora 3 milions d'euros en comissions.
Es van quedar el propi Francisco Correa com el jefe que era, es va quedar amb la part més substanciosa, Álvaro Pérez es va quedar amb $500.000 i Pedro García amb altre $500.000. Això és el que van fer amb els diners de Canal 9. La idea era traer el Papa para alguien forrarse. El Papa no se trataba de que viniera, sino para que otros el Papa lo trajeron para que otros se forraran. Esa es la idea. Fins a l'any 2000, RTBB no havia acumulat deute. Però aquell any, Eduardo Zaplana, president de la Generalitat en aquell moment, canvia la llei perquè l'ENS puga endeutar-se a llarg termini. El deute acumulat passa en 20 anys de zero a més de 1.000 milions d'euros. Ten en cuenta que nosotros hemos llegado a abonar solo en intereses más de 22 millones de euros en algún ejercicio. 22 millones de euros solo en intereses. Sobre la base d'aquell despropòsit comptable, la llista dels negocis ruïnosos en què s'ha vist involucrada RTBB és inacabable. Als 14 milions de la visita del Papa, cal afegir 26 milions d'euros pels drets televisius de la Fórmula 1, que no tenia en exclusiva i que va ser un fracàs d'audiència. En futbol, més de 600 milions, dels quals només en va recuperar 224 pels drets del València i el Villarreal. Lo que ha hecho Televisión Valenciana con el fútbol es el antinegocio. Si se ha utilizado a Canal 9 como bolsa de distribución de fondos para usos espurios por parte de la Generalitat, para eventos que no podía cubrir directamente y, sin embargo, utilizaba esa cobertura por vía de la televisión, pues habrá que investigar si eso ha sido así. Sin vergüenza, Luis, ¿cómo has hecho? Totes aquestes irregularitats han fet que finalment 5 exdirectius més d'RTBB hagin acabat davant dels tribunals. Se'ls investiga per apropiació indeguda, administració deslleial i malversació de cabals públics. Els exdirectius imputats són Luis Motes, Núria Romeral, Luis Redondo, Lola Johnson i José Luis López Jaraba. Durant el mandat de Jaraba, director general entre 2009 i 2012, es va gestar l'ERO que deixava al carrer el 70% de la plantilla de RTBB. No hubo más remedio que hacerlo, ¿vale? Y bueno, esas fueron las circunstancias. O se hacía todo ese plan o se cerraba la televisión. El novembre de 2014, el diari El Mundo publica que Jaraba es va gastar-se 1.000 euros en restaurants amb la targeta de l'empresa. La gente realmente no llegó a darse cuenta de que o hacemos una tele de 50, 60 o 70 millones de euros o estamos abocados a cerrar, porque es que no tenían dinero. Y entonces pues, la gente no llegó a asumir la realidad. Y eso fue un poco lo que ocurrió, ¿no? Porque es que no había para más. En els anys de despeses faraòniques, també era habitual en RTBB el tracte privilegiat a determinades productores audiovisuals, igual que a periodistes o presentadors. La majoria arribats de Madrid. I quan tu veus que així ve Lolita, ve Bàrbara Rey, algú pot entendre el vincle de Bàrbara Rey en el País Valencià per a fer un programa de cuina? Jo sentia vergonya. S'ha pagat a professionals, a mitjans de comunicació, a periodistes que han anat a Canal 9, alguns d'ells prèviament havent rebut ordres directes de Presidència de la Generalitat del que havien de dir a les tertúlies i als debats. En cualquier caso, desde luego, a mí no me daban instrucciones. Lo que no sé es por qué no podían o porque no hacía falta. Comunicar-me en estos moments que les persones que han sigut nomenades com a liquidadors d'esta casa están en estos moments en control central. Aquí no puede entrar nadie que no esté autorizado. ¿Qué dios, Nacho? De la policía ahora. ¿Nos pueden tirar un bar, por favor? Nosotros le hemos dejado pasar a usted. Por favor, que nos dejen hacer. Per favor, a l'hora de la matinada, a un banc, per favor. A un banc. Jure que tant com tindre el càrrec de president de la Generalitat, a les Corts Valencianes, a l'actual legislatura, han arribat a seure fins a 10 diputats del PP imputats en casos de corrupció. La factura de la corrupció i els grans events jo la calcule en 12.500 milions d'euros. Aquesta quantitat és pràcticament l'equivalent al pressupost anual de la Generalitat Valenciana. Viva el Papa!
RTBV ha sigut víctima de les xarxes de corrupció, però el malbaratament a la comunitat valenciana ha arribat molt més lluny. La Ciutat de les Arts i les Ciències ha costat 1.282 milions d'euros. Acumula un sobrecost de 625 milions d'euros. La inversió total de l'aeroport de Castelló ha arribat als 150 milions d'euros. El cost de Terra Mítica va ser de 377 milions. Supera en més de 100 milions el que estava pressupostat inicialment. El parc temàtic es va vendre per 65 milions el 2012. La Ciutat de la Llum, tancada al setembre de 2014, va rebre ajudes de la Generalitat per valor de 265 milions d'euros que Europa ha declarat il·legals i que s'hauran de tornar. A qualsevol treballador o qualsevol persona que cometa un delicte comú segurament li cau tot el pes de la llei. Els responsables polítics d'aquest saqueig per a les arques públiques segurament se n'aniran sense problemes perquè els delictes estan prescrits. Des de 2008 fins 2013, la renda per càpita dels valencians ha descendit un 11% i el producte interior brut per càpita un 10%. Duplica la taxa d'atur mitjana de la Unió Europea amb un 25,54%, vora 2 punts més que la mitjana espanyola. És l'octava amb més desocupats d'Espanya. El 23 de febrer del 2010 es fa pública la denúncia de 3 periodistes d'RTBV contra el secretari general de l'ENS, Vicente Sanz, per assetjament sexual. Les denunciants relaten humiliacions, amenaces i obscenitats. Al ver el estado con el que vinieron, pues que no fuesen capaces de poder volver a la realidad, a poder volver a vivir una vida más o menos normal. Vicente Sanz, el dirigent del PP valencià gravat dient que estava en política per a forrar-se, va ser durant 15 anys el màxim responsable de la política laboral de RTBV. I a més feia una cosa molt ben feta, que era col·locar els afectos al règim en la nòmina de Canal 9, que això ho feu de cine. Més de 4 anys i mig després que esclatara l'escàndol, Vicente Sanz encara no ha sigut jutjat per aquests fets. Sanz s'ha jubilat amb el seu expedient laboral net i ha cobrat una indemnització d'RTBV de 18.000 euros. Les denunciants van ser acomiadades en l'ERO de 2012. Yo hasta que no se termine el tema judicial no voy a hablar con nadie de nada. ¿Y para hablar de la televisión? Tampoco. No és un cas de 3 treballadores que han patit abusos sexuals. El cas Sanz és el cas de les 3 treballadores que s'han atrevit a denunciar a Vicente Sanz. ¿Y tú quién eres? Yo treballadores. No, treballadors d'esta casa. Tots treballadors Nosaltres som treballadors d'esta casa. Jo treballo per una altra empresa. Tira per fora. Vostè com entra aquí? Isca. Saca fora. Hola, ¿qué tal? ¿Son vostès els tècnics que venen a tallar la tele? Ve vostè a tallar la tele? Han encarregat una faena un poc lletja, ¿no? Que es vindré a pagar la tele o qué? Por favor, ¿pueden dejarle tranquilo? ¿Esta persona es la que ve a tancar la tele? No lo sé. Un poc erraere de vostès. ¿Me quiere dejar tranquilo? Sí, home, sí, vaja, si jo no li molesta. Aquest home que ha vingut així a tallar la missió, resulta que li diuen Paco Signes, és un veí de Gata, fins i tot sabem el seu malnom, li diuen Paco Telefunken, és un home que es dedica a apanyar teles. Que avui he entrat per primera vegada a aquesta casa, a aquest plató, per a que vostès em puguen escoltar, i ho he fet per una finestra. Que no he sigut l'únic dels seus representants democràtics que ha tingut que entrar a aquesta casa per una finestra. Els policies que estan entrant per a apagar la televisió. Endavant. De la Generalitat entra en aquest moment per la porta principal de Canal 9. Han vingut fins a la porta, se l'han trobat tancada, ells mateixos l'havien tancada anteriorment. Acaben de dir que Paco Telefunken diu que no tanca Canal 9. Jo prenc la decisió unilateralment de dir me'n vaig a casa i això no està lluny. El 2009, el sastre José Tomàs revela al jutge Garzón detalls dels regals que la trama Gürtel havia lliurat a diversos dirigents del PP valencià, entre els quals hi havia el president de la Generalitat, Francisco Camps. Recuerdo la anécdota de cuando estaba prestando declaración Tomás en mi presencia, pues el teléfono siempre
Sonando. Sonaba y hasta 10 llamadas con la misma identificación, ¿no? ¿Cuál era? No, pues algo así como Francisco o bueno. Camps. Puede ser, sí, sí. Jo crec que això, en un polític, a pesar del poder que ell tenia i a pesar de que era un home que estava molt fort, va acabar deteriorant-lo, va deteriorar perquè ell no va ser capaç d'afrontar aquesta situació. Lo que se llegó a decir porque le dijo el amiguito del alma y te quiero un huevo y tal, pues es una banalidad. Entonces, ¿cuál es la sustancia o no? Bueno, pues le pillaron bien y ¿qué? Eso, pero tampoco es un delito. Es decir, no conozco, porque si fuera un delito mentir... Aquí lo que interesa es, mientras más nebulosa, mientras más engaño y torcedumbre exista, mejor. Y si la gente no se entera, mejor. Y si se entera, que les den, da igual. A partir d'aixòs moments era fonamental controlar tot el que eixia en Canal 9. Van ser moments, crec que, molt lamentables per a la història del periodisme valencià. Francisco Camps s'asseu a partir d'avui al banc dels acusats. A les 10 del matí comença el Tribunal Superior de Mentre el cas Gürtel esclata en tots els mitjans estatals, a Canal 9 i Ràdio 9 directament no existeix. De suport en un acte al Gemesí. Es que el tema de los trajes no lo dimos. Es que el tema de los trajes no el donarem perquè és que era un tema del president de la Generalitat. Que en Canal 9 estava prohibida la paraula Gürtel o estava prohibit dir la paraula suborn en el cas dels trajes de Camps, perquè tot el món sap el que és un suborn, però tot el món no sap el que és cohecho. Agents valencians del PP per un presumpte delicte de cohecho passiu. La sala que presidís... Si volien donar, era en una condició que no isquera el careto de la persona que anava a declarar. En la qual cosa, com se solucionava? Tu contaves el que havia passat en un plató, o sigui, curtíssim, en 30 segons, i a més tens que tapar-ho en imatges de l'edifici. Aleshores és periodismo arquitectónico, que dic jo. ¿Tú estás en condiciones de afirmar que no recibiste ninguna presión desde la Generalitat, desde Presidencia de la Generalitat, para enfocar este tema? Si te dijera que también me llamaron desde otros sitios... ¿Pero de Presidencia te llamaron? ¿De qué presidencia? De Presidencia de la Generalitat. ¿Y de la presidencia de otros sitios? ¿Y de qué otros sitios? Claro, hay muchas presidencias. Es decir, mira, vamos a ver. Hay muchísimas. Vamos a ver. Sí, bueno, vamos a ver. no tantas, no tantas. Sí. Vamos a ver. Yo no me quiero zafar de nada. Tú me has preguntado que si yo respaldo la labor de mis compañeros. Y yo digo que sí. ¿Vale? Y no me tengo que avergonzar de nada. De fet, te puc dir que en alguns casos el periodista deia este tall, el cap d'informatius deia no, este tall no, anem a posar este altre tall, i al final no se posava ni aquest tall ni el tall que deia el cap d'informatius, sinó el tall que a última hora se decidia directament des de Presidència de la Generalitat. Aquí no voy a decir otra cosa que no sea esta. Es decir, yo sí respaldo la labor de mis compañeros en todo momento. Otra cosa, que yo cuando escriba mis memorias diré lo que sea. Camps repeteix com a candidat a la presidència de la Generalitat en les eleccions del 2011 i guanya per majoria absoluta. No obstant això, al juliol presenta la dimissió. Voluntariamente ofrezco este sacrificio personal para que Mariano Rajoy sea el próximo presidente del Gobierno. Presidente. Feliz Navidad, amiguito del alma. Contarás durante muchos años con mi lealtad, ¿vale? Perdona, durante muchos años, no, hijo de puta, durante toda tu vida. Por eso, tío, es que... 6 mesos després, un jurat popular el declararà no culpable del delicte de suborn impropi. Culmina així la caiguda en desgràcia d'un polític que feia només uns anys aspirava a ser successor de Rajoy. Jo crec que l'accident del metro és el que provoca que Camps s'allunyi completament de la realitat. Yo ya no me meto en otros aspectos de su gestión política, pero el no recibir a las víctimas de la mayor catástrofe que había en su legislatura, el mirarnos a la cara y darnos una respuesta, es que eso es un presidente. Que no han sabido ver en nuestra tierra un proyecto de futuro y que no han llegado a entender lo que durante todos estos años hemos conseguido, ser los mejores. Yo no quería ir, porque lo que no quería es que
la entrevista de las víctimas del metro fuera a través de una reja con un micrófono y que en realidad esa imagen de lo que estaba hablando era del cierre de Canal 9 y yo quería ir a hablar para hablar del accidente del metro. Y además me sentía, personalmente, un poco utilizada a favor de la causa del cierre de Canal 9. L'actriz has d'entrar a plató. Anem a continuar parlant. La porta principal està tancada. Perfecto, venga. Adelante. Vale, vamos. Vale, para adentro. Vale, cuidado así. Y la verdad es que cuando entro y la gente empieza a aplaudir y yo la verdad es que muy bien no sé qué hacer, si quitarme la chaqueta, aplaudir, besar a alguien. Es un poco surrealista y yo me notaba que no sabía cómo reaccionar ante esa situación. Pues a mi em van donar una lliçó de dignitat i de professionalitat bestial. Ells estaven allà, a pesar de, i fent-te costat. Ens van donar la mà. Eren més listos, eren més intel·ligents, eren més dignes. 43 morts i 47 ferits és el balanç de l'accident de metro més greu ocorregut a Espanya, el de València. La casualitat o la fatalitat el fa coincidir amb un esdeveniment en el qual Canal 9 ha invertit un esforç extraordinari, la visita del Papa a València. Comença el compte arrere a València, on els gegants i banderes anuncien la visita del papa Benet XVI. I clar, quan de repente descobreixes que l'informatiu obri amb la visita del papa i que la notícia del metro, després de ja certificar-se i confirmar-se que hi havia més de 20 víctimes en aquell moment, vull dir, parle al migdia, víctimes mortals, no arribes a entendre, però com, què passa? I en aquest moment jo fins i tot arribava a pensar que és que hi ha algun problema tècnic. Era molt evident i molt estentori que el que es pretenia amb la visita del papa era tapar la realitat. Sí que jo dic que es va pressionar periodistes per a que no informaren, periodistes fora de Canal 9, estic parlant d'empreses privades, per a que no donaren el to o no informaren com estaven informant de l'accident del metro, això puc dir-ho. Es muy frustrante ver cómo se están desde las primeras horas repitiendo las consignas de que el accidente es imprevisible y es inevitable, porque es que es imposible que nadie tenga esa información en ese momento. L'accident va ser fortuït, una combinació de factors imprevisibles que només passa una volta en la vida. Hola, bona nit des de la ciutat de les arts i les ciències de València. És una vergonya que Radio Televisió Valenciana arrossega i arrossegarà des del dia que es va passar l'accident del metro. Realment jo les consignes no sé ben bé d'on arribaven. Clar, a mi m'arribaven pel que me parlava a mi per l'orella. Han perdut 19 veïns, 19 fills. O quan el deien, la culpa és del maquinista. I tu dius, anem a veure, han passat 2 hores, 3 hores, jo estic així a la morgue, ni tan sols sé ben bé si el maquinista està viu o mort. En agost de 2006 fem un comunicat on diguem que en la cobertura de la comissió del metro Pedro García i Luis Motes, per als quals demanem la dimissió immediata, han passat de la manipulació barroera de l'actualitat davant de la ciutadania a una exhibició de poca vergonya davant del poble valencià. I això té una breu referència en el diari Levante i poca cosa més, perquè en aquella època és cert que la contestació general de la societat tenien un ressò molt limitat. 43 muertos creo que de alguna forma nos tenía que haber hecho despertar del shock y creo que a los trabajadores de Canal 9 también. Tenía que haber sido un hasta aquí hemos llegado, o sea, hay cosas por las que ya no se puede pasar. L'accident del metro o el cas Gürtel són algunes de les fites informatives que varen afonar la credibilitat dels informatius i, finalment, de tota l'RTBB. Als treballadors se'ls ha assenyalat com a còmplices de la censura i la manipulació. En un debat de política general, des de presidència se decidia que havia que posar 5 talls. I com el discurs està escrit, te diuen d'aquí, aquí, d'aquí, aquí, d'aquí, aquí, d'aquí, aquí. La nostra feina, i més en un mitjà públic, era haver-ho controlat millor, haver-ho minimitzat més, haver-ho torejat millor. Igual no ho hem sabut fer, igual no ho hem pogut fer. És de veres que moltes vegades, per quedar tan bé davant de no sé ben bé qui, carregàvem molt les tintes. I era com que si tu vols continuar estant al front del que estàs fent o continuar treballant en el que estàs fent,
o canvies un poc el to o te'n vas al carrer. Clar que me sentia utilitzada perquè al final jo era la persona que donava la cara i sobre la que repercutia al final o la gent pensava que era cosa meua. I si és un preu que he tingut que pagar. La obediencia debida ya dejó claro el juicio a los militares del 23F que no existe. Hay límites, y yo creo que en Canal 9 se habían sobrepasado todos. Els professionals de Canal 9, els professionals informatius de Canal 9, jo crec que no hem estat a l'altura, igual que no hem estat a l'altura els treballadors en general de Canal 9, però sí que hi van haver denúncies, hi van haver moltes denúncies, més que en qualsevol altre mitjà. No van tindre repercussió o no van valdre per a res de moixina perquè en aquest moment la societat estava absolutament, diguem que, obnubilada. Quan tens una vida depenent d'un sou, quan no es respecta la llibertat d'informació des d'on s'ha de respectar, i és molt difícil que des de baix tu pugues fer, diguem, la contra quan tota la societat és la que ha recolzat aquest poder. Jo estava en el millor mitjà de comunicació de la Comunitat Valenciana. Uno pensa que algun dia canviarà això. Entre les conseqüències d'enfrontar-se a la direcció de la cadena hi havia l'amenaça sobre el futur laboral i, en el cas del personal fix, la marginació i l'arraconament. Lo digne en este cas és anar-te'n i no treballar en esta casa. Ja, claro, però jo per què me n'haig d'anar? Que se'n vagin ells. És a dir, és que jo el que vull és això, és canviar-ho, i en la mesura dels possibles s'ha d'intentar canviar, no? Crec que són uns autèntics herois, tant per l'arraconament que han patit com per la indiferència social en la que han viscut tot aquest treball. Després hi ha un sector intermedi que jo crec que és molt nombrós, que senzillament ha estat inactiu, ha callat, i això s'ha fet còmplices dels escàndols que s'han anat succeint increyendo en la casa. No se puede exigir el heroísmo a nadie, el heroísmo no es exigible, pero hubiera sido deseable que el periodismo valenciano se hubiera alzado contra esa su tiranía, y añado, y el periodismo no valenciano, porque el periodismo de toda España que lo conocía y que ahora reprocha a los periodistas valencianos que no se alzaran, nunca les ayudó a hacerlo, nunca les apoyó para que lo hicieran. Jo crec que les crítiques a Ràdio Televisió Valenciana estan justificades perquè crec que és un mitjà públic i ha de complir els seus principis fundacionals. I crec que no ho ha fet la major part de les vegades. Ara bé, també crec que molta de la crítica que li ha vingut és absolutament interessada de gent que volia quedar-se en part del mercat que abarcava. Que el que està passant va molt més enllà que acomiadar persones, que tancar mitjans. És a dir, és un col·lapse d'un model i d'un sistema. En 5 anys, els valencians han vist com s'ha evaporat el seu sistema financer. S'ha tancat el mitjà de comunicació de referència en la seva llengua i el seu nivell de vida ha caigut fins al dels anys 90. Jo crec que els valencians tenim una anomalia. Jo crec que la tenim. No sempre ha sigut així, ens hem revoltat, però el cert és que els últims 20 anys no ens hem revoltat davant d'aquests abusos del poder. Si hem tingut aquesta tele és perquè no hem sigut capaços de forçar que hi haguera una altra tele, perquè una altra tele és possible. O és al revés, o és que tenim una societat molt feble que ha permès que caiga Canal 9, ha permès que caiguen les caixes, ha permès que caiga el València Club de Futbol i no passa res, no? Igual és això. Però sovint s'oblida que un règim dictatorial es construeix en termes essencials i essencialistes sobre la corrupció. No le pasa nada a Valencia, no tiene una enfermedad genética, no tiene un virus inoculado en su alma, no tiene un pecado original que le haga diferente, no es eso en absoluto. El tancament de Ràdio Televisió Valenciana és l'arranc d'un experiment. És un pas en la centralització també comunicativa de l'Estat. I està fent l'experiment allà on pot fer-lo, allà on no hi ha capacitat de resposta. Están informando que ya ven en estos momentos, ahí pueden ver en esas imágenes en directo que tenemos desde el corredor. Soy el comisario de la Policía Autonómica. Tengo una orden judicial del Juzgado de Instrucción número 9 de Paterna para el desalojo de las instalaciones. O sea que si son tan amables, les ruego que pacíficamente abandonen esta zona. ¡Vergonya! ¡Vergonya!
Y siempre cuando se cierre un medio de comunicación, tanto como cuando se cierre un periódico o como se prohíbe un libro, siempre eso significa que algo va mal en cuanto al respecto a los valores democràtics. I jo ho recordo així, a més, sentar-me en aquella taula i estar en els últims moments, el no poder contenir les llàgrimes, com molta gent en el plató, perquè aquest fosc negre era d'alguna manera un fracàs col·lectiu. No tenim cap mitjà de proximitat. No sabem què passa a una banda i altra del país, no ens ho conta ningú i no ens ho conta ningú tampoc en València. ¿Problemas económicos? Busquémosle la solución. ¿O es que hay otros problemas? ¿O es que ya no nos sirve? Entonces esos son problemas de mucho más calado, de calado constitucional. En totes les comunitats d'Espanya que són bilingües, totes tenen un mitjà de comunicació en la seva llengua pròpia, ja siga el gallec, ja siga el basc, ja siga el català. Sols la nostra no l'obté. Per què? Vostè s'imagina que decidim, bueno, va, pues fem una llei i tanquem el Parlament. Votem al govern i que el govern es controle a si mateixa. Què és impensable? Doncs igual d'impensable hauria d'haver sigut per a qualsevol governant decent i democràtic mínim, o sigui, poc demòcrata, igual d'impensable hauria d'haver sigut tancar una televisió pública. La desaparició de Radio Televisió Valenciana és un desastre absolut, sense pal·liatius. Estem pitjor ara, en l'any 2014, que en l'any 80 o 85. Ha sigut un cop d'estat, ha sigut un abús del manament electoral, ha sigut un ús inadequat d'un poder depositat per ciutadans en unes determinades mas polítiques. La cantidad de policías que tengo aquí. ¿Puedes comentarme qué está pasando ahí? Jorge, ¿qué está pasando? I estem units per aquest objectiu. I jo jure així que no descansaré hasta que pague! Hasta que pague! Sempre roda una fira. Pare, no vull créixer en la vida. Que diuen que en fer-te gran veus que tot és mentida. Els valencians volem tindre una radiotelevisió pública que ens la mereixem i volem que siga, com sempre hem dit, sense corrupció, pública, plural, en valencià i de qualitat. Això es perseguirà per sempre. Vergonya!
cap membre de la Generalitat Valenciana ni del Partit Popular de la Comunitat Valenciana ha acceptat ser entrevistat per a 12-9 Temps de silenci. Wednesday